La pandèmia del coronavirus ha demostrat, un cop més, que vivim en un sistema econòmic i polític injust. Sant Cugat n'és tot un exemple. Mentre hi ha qui viu en grans mansions sense haver de preocupar-se de res, moltes persones vivim situacions límits a perpetuïtat, amb el dubte constant de si arribarem a finals de mes per culpa de lloguers abusius i de treballs precaris i mal pagats. I amb la Covid-19, les desigualtats s'han accentuat. D'un dia per l'altre, moltes són les que ens hem trobat a l'atur, i ja ni tan sols tenim diners per pagar bé el més bàsic de tots, el menjar. Però això no és casualitat, sinó el resultat d'un sistema que ha prioritzat el guany econòmic per sobre de la vida. Ara ho tenim més clar que mai. No volem dependre ni de les empreses ni de les institucions per satisfer les nostres necessitats més bàsiques. Volem una societat diferent, en la que totes les persones tinguem garantits els recursos necessaris per viure i en la que l'agroecologia, els llaços comunitaris i el suport mutu siguin l'alternativa que faci front al monopoli de l'agroindústria. Un monopoli que permet l'enriquiment d'unes poques a través de la precarització de les classes populars d'arreu del món, de l'explotació dels recursos naturals i d'un ús ingent de combustibles fòssils protagonistes de l'actual crisi climàtica. Volem que els nostres aliments siguin de qualitat, que la seva producció no malmeti el medi ambient i que no depengui de l'explotació laboral. Volem que la terra torni a ser nostra i caminar plegades cap a una major sobirania alimentària. Per tot això, hem alliberat un terreny d'una superfície aproximada d'una hectàrea que feia més de 10 anys que estava en desús, a l'espera de poder-lo revendre per una milionada. La propietat és CaixaBank, un banc que es dedica a especular amb el dret d'habitatge, expulsant a famílies senceres de la seva llar. Un banc que, durant el període 2014-2019, ha finançat empreses del sector armamentístic per un valor de més de 121 milions d'euros. Un banc que va rebre 6.475 milions d'euros de l'Estat i que s'ha alimentat a través dels nostres impostos. És per això que reclamem aquest espai com a propietat comunal. El nostre objectiu és que l'Horta Alliberada de Sant Cugat, a l'espera d'un nou nom, sigui del barri, que tothom que ho vulgui i pugui accedir. Que per fer-ho no t'hagis d'apuntar a una llista d'espera ni passar per un procés de burocratització que deixa fora els sectors de la població que més ho necessiten. El nostre objectiu és recuperar els usos agrícoles, tradicionals i històrics de l'entorn de Can Magí i relocalitzar la producció agrícola. El nostre objectiu és, també, assenyalar la manca de voluntat política de l'Ajuntament pel que fa a l'efectivitat de la declaració d'emergència climàtica. Com pot ser que hi hagi superfícies cultivables però en desús al municipi i que l'accés al programa dels horts municipals estigui tancat? En un context de crisi climàtica, ecològica, social i econòmica global, les prioritats haurien de ser clares. On hi ha sol fèrtil, hi ha esperança. Finalment, el nostre objectiu és produir aliments basant-nos en l'autogestió, l'horitzontalitat, l'agroecologia i el suport mutu. Arreu del territori, projectes com aquest ja han demostrat ser capaços d'anar més enllà de la producció d'aliments i cultivar comunitats. Ja ho hem vist amb el confinament. Ens necessitem fortes per fer front a aquesta crisi. Ens necessitem enxarxades. Així doncs, sembrem la resposta, sembrem el futur. L'hort és de totes i per això us convidem a la primera assemblea oberta de l'hort, el diumenge 14, demà, a les 11. Per motius de seguretat, porteu mascareta i cantimplora individual. Per garantir la participació igualitària, volem garantir que l'hort sigui un espai segur, independent de la condició d'ètnia, de gènere i de classe. És per això que no es toleraran actituds racistes, masclistes, classistes ni de cap tipus de discriminació.